Okay, so what... Molt bé, doncs em toca a mi la tasca més dura de parlar després d'en Mike. Podem anar a la meva propera presentació? Gràcies. Doncs l'Oti m'ha demanat que parli de com la societat irlandesa d'hemofília interactua amb el govern i com funciona tot això a Irlanda. Bé, en primer lloc, doncs tenim unes 900 persones amb hemofília a Irlanda i entorn a 270 amb hemofília greu. Més de 1.800 persones amb von Willebrand, 806 que tenen trastorns de sagnat rars i unes 350 persones que tenen trastorns heredats de desregulació plaquetària. N'hi ha pocs d'hemofília B comparat amb d'altres països, molt pocs. Bé, els científics els diran que això és per efectes d'un grup genètic petit, però jo crec que és perquè, no sé, són més guapos i tenen més fills i filles, però en fi, tinc un biaix, esclar, perquè jo tinc hemofília B. Molt bé, doncs el tractament, l'historial de tractament, des del 1995 al 97 vam començar a fer servir el factor recombinant per tota la gent amb hemofília. El 2017 vam canviar tots els pacients a factor 9, va ser una decisió nacional, al medicament, i després es va ampliar el factor i després el 2019 doncs, vam canviar tots a Hemlibre, però després també va ser una opció per cada pacient amb deficiència de factor 8 que pot prendre Hemlibre o el factor de mitja vida ampliada. El 96% de nens i nenes estan en profilaxi, el 95% d'adults en profilaxi i de fet especialment amb el factor 9 amb un parell de persones que no volien la profilaxi, però esclar, amb aquesta mitja vida ampliada doncs volia dir que podien tenir una vida millor. I ara tothom amb aquesta deficiència està seguint la profilaxi. Jo crec que pel que fa al desenvolupament i la relació amb el govern, doncs, tot això ha vingut d'una defensa persistent i positiva que diu si vols millor atenció i cura de l'hemofília doncs has de tenir una implicació i un contacte constants amb el Ministeri o amb el govern. El 1989 vam fer una campanya de membres afectats pel VIH i curiós, però el primer ministre d'aleshores va decidir tenir un referèndum sobre aquest tema i hi havia per tant una memòria política potent de l'hemofília en aquest sentit. El 91 va haver una campanya de compensació per VIH, del 94 al 97. De fet, bé, més que compensació vam fer-ho amb la farmacèutica, o sigui, no va caldre una campanya i des del 97 fins al 2001 vam tenir unes converses amb el Tribunal pel que fa a infecció per VIH, hepatitis C i després el 2001 va haver una resolució jurídica, va haver-hi tots els mitjans de comunicació van escriure del tema de com s'havien vist afectades les persones amb hemofília i finalment va sortir l'informe i la sentència amb recomanacions pel futur, afortunadament, i vam treballar moltíssim, no només per veure què havia passat en el passat, sinó també veient com podíem millorar el futur perquè no passessin coses així. Això és de la campanya del 89 i del 91. Pel que fa a les qüestions de sida i hemofília, i això va ser part de la campanya de compensació el 1991. Això va ser la nit que es va anunciar la compensació i una versió molt més jove de mi mateix amb el ministre de Sanitat a televisió. Bé, després va haver-hi l'estudi legal de sang contaminada, un informe que va ser una cosa catàrtica pels membres de la nostra fundació. El govern va demanar perdó, va pagar compensació, però també la gent va sentir que se'ls escoltava, que el públic ho entenia, és a dir, que la seva veu s'havia escoltat i tot va procedir d'una manera positiva. Però el que és molt important és que vam parlar molt clarament del futur i degut a la devastació d'aquesta qüestió de l'hepatitis C, de VIH i el nombre elevadíssim de morts que va causar la nostra comunitat, volíem garantir que pel futur això no es tornés a repetir, que hi hagués la millor atenció hemofílica. I quina és la resposta? Doncs estar present per muntar les estructures que calen. Va haver, un consell estatutari que inclou el Ministeri, el personal mèdic i també la Societat Irlandesa d'Hemofília. Vam establir també una junta per establir productes i tenir assessorament i
i aquest organisme assessor selecciona els productes per totes les persones amb hemofília i, per tant, del país a nivell nacional. Hi ha un únic comitè que selecciona els productes per tot el país. Això inclou també el Ministeri de Sanitat, el personal mèdic necessari i les persones de la meva organització. Després, tothom, tenim un pressupost nacional també, els productes els selecciona aquest comitè, com he dit, i a més, doncs, ho hem fet d'una manera que és molt efectiva pel que fa a cost i hi ha hagut estalvis de licitació a licitació que han significat una reinversió en atenció sanitària i infraestructura. Tenim una molt bona col·laboració entre la societat i els centres individuals i també amb els centres a nivell col·lectiu, és a dir, que el Consell Hemofílic o d'Hemofília ha tingut un impacte impressionant. Al principi era molt petit, va anar molt a poc, però ara hi ha 4 hospitals on som part del Consell Rector i això fa que podem pensar nacionalment. No és tant vull un infermer o una infermera més, però la prioritat quina és? Els resultats. Al Ministeri això li agrada perquè ho facilita. El Ministeri fa que nosaltres estiguem d'acord internament amb quines són les prioritats. Cada hospital sempre diu volem més personal sanitari, fisioterapeutes, metgesses, infermers, infermeres, però esclar, llavors el Ministeri pot dir col·lectivament per l'hemofília a tot el país, vosaltres dieu-nos, sisplau, prioritats número 1, 2, 3, fa que sigui molt més fàcil i ajuda al Ministeri. I la societat també rep la major part del nostre finançament del servei de salut, és a dir, que principalment el finançament és a través de subsidis governamentals. Però això significa també el fet que tinguem el Consell i aquest comitè rector vol dir que tenim reunions amb els representants clau dels ministeris. Hi ha trobades com a mínim 6 vegades l'any. Les reunions tenen lloc al nostre despatx a la societat. Bé, en anys de pandèmia ha estat virtual, però són reunions amb nosaltres. Oferim també formació i ajut a les persones dels ministeris, els podem formar pel que fa a productes, hemofília, hem desenvolupament també contactes, una manera de treballar col·laboradora i els representants del govern eventualment esdevenen defensors de l'hemofília, diríem, perquè nosaltres creiem que tenim una divisió també de teixits i cèl·lules sanguínies i que com més sàpiguen les persones del govern pel que fa a la nostra acció i què és l'hemofília, més ens beneficiem tots, perquè aleshores aquestes persones s'impliquen més amb totes les malalties i l'organització, però ens cal entendre el seu punt de vista i aprendre d'ells com funciona el sistema i com funciona la presa de decisions al Ministeri. Evidentment, cal contactar els assessors especials del Ministeri de Sanitat, els fem servir com a canal directe, també, al Ministeri tenim assessors especials. A Irlanda em fa l'efecte a vegades que és, fer que el ministre es protegeixi dels seus propis funcionaris, però en tot cas la informació i el contacte funcionen. Si hi ha un tema que volem debatre amb el Ministeri políticament, preparem un informe detallat que va a l'assessor principal, però també acumulem i emprem els resultats de la nostra feina, incloent, i això és quelcom que ho vull dir clarament, incloent els resultats d'accions prèvies i què s'ha fet amb els fons que ens han donat prèviament. Sempre som molt respectuosos, molt transparents, molt breus, perquè mai tenen temps els representants del govern, de manera que no anem allà i ens passem hores, sinó que resumim, informem molt ràpidament, d'una manera molt resumida, però també demanem, hi ha molta coherència entre la societat i el personal sanitari. El Ministeri no rep missatges confusos, contradictoris. No, el que diuen els pacients i el que diu el personal sanitari coincideix. Hi ha un consens molt clar del que és el camí cap endavant i, a més, donem informació. Jo estic al Consell del Servei de Transfusió de Sang, el Ministeri m'ha demanat també estar en un Ministeri de Disseny per l'Escoliosi i també estem amb d'altres ONGs a petició del Ministeri. O sigui que hi ha una relació de sinergia amb el Ministeri de Salut. Però, com dic, mesurem sempre resultats. Això és molt important, molt important. I una cosa que moltes organitzacions no fan. Si tu vas a un govern, truques a la porta perquè vols fons, finançament per alguna cosa, has d'explicar com s'han emprat aquests fons, quins resultats s'han obtingut. I això és el que vull parlar. Per exemple, que hi ha sobre els productes de factors de semivida ampliada. Vam poder tornar al Ministeri i dir hem invertit aquests diners en aquests productes i això són els resultats.
resultats obtinguts. I aquí és una cosa que es va presentar a la conferència ISTH, on vam donar, el resultat de l'impacte que això ha tingut. Si es veu els resultats de licitacions, hem fet aquestes licitacions de l'hemofília des de fa uns anys. El 2019 vam fer una auditoria de tota la nostra feina des del 2002 al 2018 i vam analitzar el sistema previ que teníem, pel qual el servei de transfusió adquiria productes, després hi havia compres parcials, vam comparar preus abans, com han canviat, modificacions, i la diferència que vam trobar és que, comparat amb el sistema antic, haguéssim hagut d'invertir 175 milions d'euros més per obtenir els resultats que tenim o que tenim amb el sistema previ. Això, quantitat d'estalvis. Si això ho descomptes del valor real, donat els anys, doncs et surt a 275 milions i ara estem per sobre d'una quantitat de 300. O sigui que, bàsicament, des del 2002 hem triplicat l'ús per tractament. Hem anat cada vegada a millor tractaments, més segurs, més efectius, i, en canvi, el pressupost no ha variat des del 2002. I, en canvi, s'han obtingut molts millors resultats. Hem inclòs també estalvis de 22 milions que ens hem estalviat en tema d'administració i taxació. En un moment donat, el servei de transfusió estava cobrant fins i tot per gestió. Hi havia també l'IVA d'aquesta gestió. Tot això s'ha eliminat i, per tant, són estalvis i estalvis que es poden reinvertir. I després comparo amb Bèlgica. Abans de canviar el sistema a Irlanda teníem un sistema molt semblant al belga. M'encanta ensenyar aquestes diapositives, agenda Brussel·les. Si això es veu, ús de factor, Irlanda en marrón i Bèlgica groc. Doncs els factors semblant al 2002, més a Irlanda el 2009, i ara ús de factor més elevat que Bèlgica. I el 2002 diners, es gastaven més diners, però ara menys de la meitat del que gasta Bèlgica, malgrat que no només estem emprant més tractament que Bèlgica, però tots els nostres pacients estan fent servir Hemlibra o productes de semivida ampliada, o sigui que més i millors productes per menys de la meitat del preu. Doncs això són resultats realment que has de donar al Ministeri si t'estan finançant. Perquè tots podem anar allà, trucar a la porta, demanar finançament, ho fa tothom, no? Senyor ministre, senyora ministra... Però clar, què diuen? És molt millor anar i dir, si ens dona aquests diners podem demostrar resultats i fer-ho. Penso que, a més, també treballem en col·laboració, és a dir, aquí, vegin, quan l'hepatitis C, quan va sortir aquest nou tractament d'hepatitis C, que tenim el viceministre, aleshores, doncs vam fer que obrís oficialment un congrés, que vam fer d'hepatitis C, va venir al despatx, vam convèncer el ministre i el govern perquè prioritzessin persones amb hemofília per accés a aquests nous tractaments d'hepatitis C. Per què ho vam poder fer? Vam poder demostrar amb resultats que la generació prèvia de tractament, que tenia una taxa nacional d'èxit del 51%, tenia un 80% de taxa d'èxit en hemofília perquè tothom estava en el protocol i vam donar suport i ajut. O sigui que això va aconseguir que prioritzessin accés de tots els nostres membres a aquest tractament contra l'hepatitis C. I havent fet això, vam públicament donar les gràcies al Ministeri perquè de forma efectiva vam erradicar l'hepatitis C a la comunitat amb hemofília i ho vam fer públicament, vam donar els resultats, l'evidència, vam contactar la premsa, vam comunicar públicament els resultats i aleshores públicament vam agrair al Ministeri. La major part d'ONGs no ho fan i crec que hi ha una lliçó a aprendre. No es tracta només de dir això és el que volem, això són els fons que necessitem, també has de mirar els resultats i comunicar els resultats. Aquí tenim el ministre venint al Congrés Anual del 2018 i aleshores estàvem emprant un factor de semivida ampliada, però li vaig dir que estava sortint un nou tractament i que específicament volíem provar i amb uns inhibidors, era de fet aquest anticòs monoclonal, i el emicizumab, i vam canviar ràpidament després perquè el ministre estava assabentat. El govern i el Ministeri, a més, també van cofinançar un projecte de recerca amb 2 milions d'euros, que és l'enfocament personalitat irlandès a l'hemofília, un programa molt d'èxit que porta 4 anys ja.
Aquí tenim, doncs, més. El missatge quin era aquí? Una campanya per celebrar 20 anys des de la publicació d'aquest problema i l'informe de la sang contaminada, celebrar els guanys i la millora en atenció a l'hemofília, però també amb un nou ministre, de dir l'hemofília està ben organitzada, ben finançada, estem implicats en tots els processos, no ho oblideu, i de fet el noi jove i el senyor més gran, els dos tenen inhibidors, un celebrava 66 anys i l'altre 11 i van venir amb un pastís d'aniversari, però és que la seva qualitat de vida serà tan diferent perquè la persona de 66 anys que té inhibidors a nivells molt alts els ha tingut des que era nen, de 15 a 20 sagnats per any. Quan va canviar a Hemlibra, l'emicizumab, doncs cap sagnat els darrers 3 anys. I amb 11 anys cap diferència entre tenir inhibidors o no i el seu germà més jove que té hemofília sense inhibidors, o sigui que realment els canvis són molt positius. Per cert, el d'11 se'n va anar amb el pastís i el de 66 i nosaltres no vam veure ni un tros del pastís d'aniversari. Bé, això és un informe de premsa del ministre on reconeix la feina de la societat, del Consell i dels centres de tractament, però el més important és que vam anar de la mà amb el Ministeri pel que fa a tot això. I desenvolupem relacions de feina clau amb els mitjans de comunicació i també tenim persones que creuen en nosaltres, patrocinadors, i això és molt bo que es faci públic perquè dona un bon perfil a l'organització. Finalment, jo crec que les organitzacions d'hemofília cal que estiguin integrades i que siguin també llocs de presa de decisió nacional, no tant a teràpia gènica, però sí pel que fa a presa de decisions. Aquí un exemple de Brasil, no? O sigui, demostren que hi ha aquest augment de factor en els anys, això porta d'aquesta mena de situació, en el cas de nens, això. I em fa l'efecte que ara que sortim de la Covid i ara que els governs estan mirant, aviam, tots els països han gastat unes quantitats de diners boges en els darrers 2 anys. En el Regne Unit hi ha limitació de cost incremental per any de qualitat de vida, 20.000, però una mica, o sigui, en prevenir morts 500.000 en el cas Covid. És que la Covid ha tingut un impacte catastròfic a tot arreu, en sanitat, en economia, no era tractar una malaltia com era l'hemofília. Per tant, els governs ara analitzaran nombre de llits d'hospital, més personal sanitari. Cal que els hi donem la mà, que anem de costat, que els hi expliquem les transaccions i que sabem aclarir i codissenyar els serveis necessaris. Crec fermament que si es vol caminar amb èxit amb el govern, amb els ministeris, no es fa portant un problema, sinó portant el problema i la solució, i anar amb una solució que encaixi bé també amb la direcció del sistema sanitari que hi ha en el país. Moltes gràcies.